Sembla mentida la força que tenen les paraules. No només perquè un cop són dites, ja no és possible saber on es posen, per on s'escampen, en quines ànimes s'insereixen. N'és tan gran l'expansió en l'espai i en el temps, sinó perquè si algú gosa raptar-les del seu indret de llibertat, l'oralitat del dia a dia dels éssers humans, el seu cicle vital de transformacions, són capaces d'esclatar en mil bocins de sentit esmunyedís cada vegada que algú acarona el llom de la seva garjola.